La transformació de l'Estat no vendrà de la mà d'un únic territori. L'hem de fer de forma compartida en totes aquestes forces i, per tant, és important aquest treball en xarxa. Nosaltres ens sentim molt acompanyats, no?, amb moltes de les altres forces, en les que fem feina, com dic, des del partit, però també en les que compartim feina en el Senat, per exemple, i, per tant, hi ha moltes coses en les que coincidim i estem molt contents que algunes d'elles ens puguin acompanyar avui.